you're not measuring the visitors saying whether it's meeting or not. What you're doing is, as si els museus volen adreçar-se a tots els públics i volen realment que tota la comunitat pugui gaudir de la cultura i entre els museus s'han de preocupar perquè els seus textos siguin comprensibles per tothom. Això vol dir també comprensibles per les persones que no tenen alts nivells de coneixements previs o que tenen limitacions a l'hora de llegir i comprendre textos, o persones que tenen altres backgrounds culturals. Have a big idea, write less, prototype, and don't forget about orientation. And those 4 essential ideas work together to make exhibitions more accessible to more people that might be not so commonly coming to the museum, or maybe not feel as comfortable in a museum, not have as much experience about how to use a museum, or maybe have had an experience where they didn't feel welcome or didn't feel that the information was really for them. I s'ha de tenir en compte també que hi ha una part significativa, podem estar parlant d'un 28% de la població de Catalunya, que es pot sentir exclosa dels museus precisament per el seu tema de comprensió lectora. I'm trying to encourage people who work in museums to follow these ideas and see how they work for them, because I'm pretty sure that they're solid, they're good. Les experiències formen part vital dels usuaris, no? Dels públics, i aleshores les experiències dels museus formen part d'aquest relat que han de ser significatives per les seves vides. La tasca que fa l'Institut del Patrimoni és realment fonamental per poder apropar-nos millor al públic, sigui perquè són els finançadors al final del dia amb els seus impostos d'aquestes institucions públiques, però també de gent que visita Catalunya i que vol conèixer i vol aprendre i vol tenir una experiència interessant i que també visita aquests museus locals nacionals.